Hola i benvinguts a un altre vídeo de Llibres de l'Illa de Gont. Jo soc Roser i així parlem de literatura de fantasia i ciència-ficció. Doncs vinguem, una setmana més, i tot i que la setmana passada vaig dir, bueno, la setmana passada no, sinó l'últim vídeo, vaig dir que tocaria parlar de Blackwater, parlarem, però tinc ganes de parlar d'un altre llibre, així que parlarem d'aquest altre llibre. És el que té el llibre al vir. Concretament vinguem a parlar de A Language of Dragons. A Language of Dragons és un llibre que jo desconeixia totalment i de fet vaig descobrir més tard que estava traduït al castellà, no ho sabia. Al català no ho tingué, per desgràcia. Jo aquest llibre me'l vaig comprar en l'aeroport perquè, bueno, havia descobert que el llibre que m'havia comprat de viatge a Edimburg era una segona part, estava un poc frustrada en la vida, i la qüestió és que havia 10 euros tenia els cantos pintats amb dracs. I vaig dir, yes. I a més de que anava d'una traductora, i per tant vaig pensar, interessant, m'agrada, m'interessa, em pareix curiós. I res, doncs vinguem a parlar d'aquest llibre. A Language of Dragons, Llengua de Dragones, és la primera novel·la publicada per S.F. Williamson i, tot i que jo l'he vista classificada com a romantasy, després ho parlarem un poquet, però no estic molt d'acord en aquesta catalogació. Començarem parlant de l'autora, tot i que voldria que acabarem molt pronte, perquè no he trobat pràcticament ni informació d'ella. El que sí que us puc dir és que és graduada en filologia anglesa i francesa, que es dedica professionalment a la traducció literària, i això es nota molt a través del seu llibre, que viu a França i que li agrada molt la feina que fa, però poc més he trobat d'ella, així que, bueno, passem a parlar del llibre. Vale, Language of Dragons. És un llibre que, com ja us he dit, està classificat com a romantasy. Jo de nou us torno a dir que no trobo que sigui romantasy, trobo que és una fantasia juvenil. I una fantasia molt interessant perquè ens trobem en el Londres de 1923 en un món on hi ha dracs. Un món, per tant, on tenim les relacions entre els humans i els dracs. És una societat que, pel que nosaltres veiem i que veiem molt a poquet a poc, com es va descrivint, molt classista, concretament la societat britànica, perquè és la que es desenvolupa. A poc anem veient que cada país ha desenvolupat les seves pròpies relacions amb els dracs i també les seves pròpies relacions de societat. En el cas que ens trobem, com us dic, tenim tres classes socials, la primera classe, la segona classe i la tercera classe. La nostra protagonista, Vivian Featherswallow, té 17 anys, és de la segona classe i està a punt d'entrar a la universitat per a estudiar llengües draconianes i poder traduir l'idioma dels dracs. Els seus pares són antropòlegs de dracs i té un cosí molt simpàtic que diria que anava a estudiar enginyeria o a la veterinària. No, crec que la veterinària de dracs, diria que sí. Quines diferències de classe hi ha principalment? El lloc on viuen i quin accés a l'educació tenen. Com us comente, ella és de segona classe i té dret a estudiar a la universitat. Però, per exemple, saps que la seva millor amiga, que en principi anava a estudiar igual que ella, l'examen de la universitat el va suspendre i la van baixar de classe a tercera classe, per tant va haver de canviar de barri i ni tan sols se podia comunicar. No tenia ja dret a estudiar a la universitat i poc més sabia perquè realment Vivian no tenia idea de què passa o com viuen a la tercera classe. Crec que això és molt important, segons veurem després. Perquè el que tenim amb Vivian és una xica que ha estat educada amb aquesta societat i ella creu realment que és correcte com està dividit i que si el govern ho ha decidit per això és perquè és el que toca. I això ho veurem que a poc va canviant, perquè jo crec que nosaltres ja a primera vista veiem que és una societat totalment injusta, perquè qui decideix qui està en una classe i quina altra, i per què tercera classe no pot estudiar a la universitat i per què no pot viure amb els seus pares aquesta xiqueta simplement perquè has fet un examen. Com us comenté, ella suposa que ha d'entrar a la universitat. Però, què passa? Segons també comencem, se'ns està parlant de que hi ha uns rebels que estan anant en contra del tractat de pau que hi ha entre els dracs i els humans, perquè diuen que és injust per als dracs. Estem parlant de revoltes que, depenent de la zona, són bastant violentes. Llavors, aquella nit, la nit que comença la història, ha de vindre una important lingüística de la universitat a sopar a sa casa per a parar d'una investigació amb els pares, sobretot amb la mare de Vivian. I Vivian està contentíssima perquè la seva intenció és ballar-li molt l'aigua i que acaba agarrant-la com a estudiant en pràctiques. El que passa és que en realitat aquesta senyora el que ha anat allà és per a descobrir si els seus pares són rebels tal i com sospiten. Spoiler alert, sí que ho són. Bueno, spoiler alert, que descobreixes la pàgina 20. Per tant, els detenen i Vivian en principi s'ha quedat tancada a casa fins que arriba el juí i diuen què li passa a ella. que passa amb ella, amb la seva germana xicoteta també. Ella té pànic perquè està convençuda que els seus pares no són uns rebels i sobretot el que té por és que la seva germana la degrada en la tercera classe. Per tant, en un moment en què
de desesperació, se planta en la universitat, se cola i va a buscar un drac, que en principi era un drac delinqüent i que el tenen allà tancat des de la guerra anterior entre drac i humans, i la tia l'allibera i diu, ves i crema la casa de la primera ministra perquè allà estan els documents que incriminen els meus pares. Bueno, com us podeu imaginar, això molt bé no acaba, l'acaben detinguent, però el que fan és enviant-la a... Bueno, més que enviar-la, la primera ministra li fa li proposa un tracte i me farem una cosa. Si tu treballes per a mi, no te diran què, després ja ho descobriràs, i tens èxit, prendré la vida als seus pares. I tu, la teva germana, els seus pares podeu tornar a viure i tal. Què passa? En aquesta ocasió també tenim, per exemple, el seu oncle, que és el germà de son pare, i el seu cosí, també un personatge meravellós que m'encanta. I llavors ell diu, bueno, vale, però que el meu cosí també se'n vinga i mos perdem la vida a tots. I l'altre diu, bueno, vale. Per què s'ha interessat en què Vivian participa? Perquè Vivian parla molts idiomes de dracs. I això per què és important? Perquè acabem descobrint que realment estan a punt de lliurar-se una guerra. I això per què és important? Perquè, com us comentava, estos rebels realment estan una espècie de guerra entre els dracs rebels i la societat pacífica i, en principi, bona d'Anglaterra, i han descobert que els dracs es comuniquen amb un codi que no s'han aconseguit entendre. Llavors necessiten break the code, desxifrar el codi. I per això la volen a ella. El que passa, bueno, doncs l'envien amb un grup més d'adolescents a Bletchley Park. Acaba descobrint que cadascun d'ells estan allà o bé perquè són delinqüents, bueno, o perquè el govern es considera delinqüents, o perquè igual que ella han comès algun error i els han oferit aquest tracte. Què descobreixen també? Pues que si no tenen èxit, pues llavors comença esta carrera contrarrellotge per desxifrar el codi. Al llarg de tota la història, el que veiem és com Vivian, a través de, sobretot els seus companys, perquè al final són gent que venen de molts contextos diferents i també d'arreu del país, comença a adonar-se de que tot allò que li han venut tota la vida, la història, el tema del pacte entre dracs i humans, realment com era la vida abans d'aquell tractat de pau, la primera ministra realment és bona o és una manipuladora, els seus pares eren rebels, no eren rebels, per què poden ser rebels, no? Comença a fer que li trontolli el món i que ella comença a fer-se preguntes difícils que ja no vol fer-se. Perquè jo això volia parlar ara del tema i és del personatge de Vivian. És llegint la història sempre des del seu punt de vista, un punt de vista intern completament, coneixem únicament els seus pensaments, però és un monòleg això, primera persona. I arriba moments en què costa empatitzar amb ella, perquè tu veus clarament que allò no és correcte, però ella R, no perquè la primera ministra ho ha dit, per tant té que estar bé, no perquè aquesta societat la que tenim muntada i vivim en pau i vivim bé, però clar, ella és incapaç de mirar més enllà, de parar-se a preguntar, però tu vius bé, molt bé, però primer no és la por que vius constantment de que te degraden, el patiment que tens els pares com tu per arribar i de nou que tenen a la tercera classe, per què hi ha algú que viu a tercera classe que ha decidit que ells són menys valuosos que tu com a ésser humà, no? I d'altra banda, tant que estimen les llengües dels dracs, com viuen realment els dracs, com estan tractant a estos éssers també intel·ligents. Tot això ella es nega, no vol fer aquestes preguntes. Per què? Perquè són incòmodes, perquè te fan plantejar-te que tu eres una privilegiada i li costa molt arribar allà. Jo entenc que li costa, que a la fi estem parlant d'una persona de 17 anys que ja té molt clar que ella està allà per salvar la seva família, no vol saber res més, però al final, diguem que entre cometes acaba claudicant, no? I jo crec que és normal que ella defenga tan ferventment tot aquell sistema de classes, perquè, com us dic, és el que li han venut. Ella s'ha criat en aquella societat. I si des de xicota t'inculquen unes idees i ningú te diu el contrari, i ningú, mai veus tu ni de cap manera el contrari, costa justament molt adonar-te que està malament. Segons llegeixo este llibre, a més, em feia molta gràcia a mi mateixa, perquè jo a vegades m'he donat compte que jo soc una persona molt poc coherent a mi mateixa, i a vegades us diré que hipòcrita, no passa res, perquè just acaba de veure una sèrie en la qual hi ha un personatge que odia en tota la meva ànima, no li perdona res del món, i realment quan tu mires la gent que ha vist aquesta sèrie, la justificació que li donen és la mateixa que estic donant jo ara. Bueno, però aquesta xiqueta en realitat s'ha criat amb aquestes idees, no sé quantos, sí, a ella no li perdona res del món, en canvi a Vivian és com, no, però és que viuen pobres, què és el que passa? Bueno, coses que passen. Gavi, no te perdonen la vida, me dona igual. No, tu no tens perdó de Déu. Vivian sí. Un altre tema important que tenim així seria el tema de la traducció. Realment Vivian és una apassionada de traducció, n'hi ha vegades que pensa un poc, vamos a calmar-nos. O sigui que sí, que és molt bonic tot el que se diu, però a vegades era com
uau, però està guai la forma com ens parla de la traducció del poder, la traducció del poder de les paraules. De fet, té una frase que l'utilitza a nivell de màrqueting. Pensava que és la que està en el llibre, però no. Sí que està a la pàgina web quan busques Penguin Libros, que és escrit en castellà, que és tota traducció requereix sacrifici. En aquest cas, ella ho explica al llarg en algun moment del llibre, que és el fet de que sempre que traduïm alguna cosa, perdem part d'alguna cosa en la traducció, ja siga per temes culturals, per temes de llengua, perquè aquest transvasament mai pot ser perfecte. Això ho parla molt i de nou, clar, jo com a traductora òbviament m'agrada que es parle i m'agrada més que es parle, diguem, amb coneixement de causa i a més amb l'estima en què es nota que li té, òbviament, ja us he comentat que l'autora és traductora, per tant, es nota molta i és la defensa que fa també la protagonista de la traducció i del poder dels idiomes i de poder comunicar-se i de fer una bona traducció. Això està embardat també molt. Òbviament, se'ns parla també de revolució, se'ns parla de esclavitud, servilisme, més que res, ens parla de corrupció política. Tot, a més, em va agradar moltíssim que era en un aire molt d'acadèmia. Estem parlant, com us he comentat, dels anys 20, a Londres, a més se'n va anar al Bletchley Park, va anar amb uniformes. Sí, molt adolescent? Doncs també, no negarem. I una altra cosa que, de fet, m'ha cridat molt l'atenció mentre investigava per al vídeo, que jo no en tenia ni idea, és que justament a Bletchley Park, que és on l'ambient on estan aquells estudiants intentant desxifrar aquell codi, és justament durant la Segona Guerra Mundial van estar desxifrant el codi dels nazis. Tot el tema d'Alan Turing i de més va passar allà. Entonces, clar, jo no ho sabia, però m'ha aparegut un toc molt interessant, no? Una espècie de ucrònia, evidentment no, però m'ha agradat que li donara també este toc. Vos he dit al principi, no crec que sigui romàntasi. No, sincerament, no crec que sigui romàntasi. Sí que és que hi ha com una historieta d'amor allà, bueno, que va coguent-se, però que és realment molt secundari. L'important en si és Vivian i el seu cosí, Vivian intentant salvar els seus pares, tot el tema dels dracs, la història del món, d'aquell tractat de pau, conèixer un poc com funciona aquell món, conèixer més els dracs. Tot això és important al final. Realment aquella història d'amor, sí, vull dir que està allà al final, però no... Almenys ara perquè, també una altra cosa, jo pensava que era un únic llibre i ara he descobert que té una segona part. Acaba de publicar, això sí. La segona part que es diu War of Wyvern, o si no acaba de publicar, està just a punt de publicar-se, sí, perquè està crec que en prevenda ara, bueno. Però de la segona part, sí que es veu que al final igual queda un poc obert, però bueno, que si hagués un llibre tal qual, hagués un llibre de creixement i ja està. Com us dic, per tant, no crec que sigui romàntasi. A més, també en la pàgina de Penguin dia un enemies to lovers. Es cauen un poc mal al principi i ja està. Vull dir, enemics... Doncs tampoc te diria, perquè a tercera pàgina es porten bé. No sé, són aquestes catalogacions que has dit. Jo trobo que és un llibre de fantasia juvenil, almenys este primer llibre, com us dic, el segon no ho sé, però este primer sí que jo no qualificaria de romàntasi. No qualificaria més de romàntasi que no qualificaria, per exemple, Eragon, que també té una història, és un trama romàntica. Però bueno, què diria a nivell de qualitat lingüística? Està bé, es nota molt que és una primera novel·la. És cert que en alguns moments potser l'argument fluixejava un poc, algunes escenes que dius no acaben de funcionar, però en general no és un mal llibre, jo l'he gaudit molt, la veritat és que m'he divertit molt llegint-lo, m'ha tingut intenció, no tenia que tenir una intenció. Vivian frustra molt, és de veres, ja vos dic ara que és un personatge que costa a vegades de llegir, perquè és molt egoista, perquè li costa molt arribar a un punt de dir home, Vivian, mira ara, com us dic, d'aquesta manera ho entenc, no només és adolescent, sinó que a més és el que ho he explicat, no? De que ha crescut en aquella societat i per tant és el que li han venut sempre i costa molt al final eixir d'aquell motlle, però també crec que és un creixement dins el que bastant realista, un creixement al cap i a la fi, també. I com us dic, jo crec que està ben escrit, se nota que la dona escriure sap escriure, però sí, tinc moltes ganes de seguir llegint què publica ella, a veure com avança, sobretot a veure el següent llibre. Crec que com a primera novel·la debut està molt bé, però sí, és una cosa que hem de tenir en compte, és la primera novel·la que escriu. Jo, com us dic, a mi m'ha agradat, he trobat molt interessant el world building, aquella construcció de món, aquell
món que és el nostre però no, amb dracs. A més, esta idea de Dark Academy a mi sempre m'encanta, i també està molt ben aconseguit, perquè crec que amb el Dark Academy passa un poc com amb el steampunk, que és una cosa molt visual, i llavors entrar en estos estils igual costa més, i m'agrada molt, no? Tot el tema, bueno, al final, evidentment, pues, és a Anglaterra, és un temps llòbrec, és les biblioteques plenes de fusta i de llibres antics, i els uniformes típics que t'imagines allà els anglesos, però crec que s'aconsegueix molta. Crec que la història és interessant, crec que ens està transmetent unes idees molt interessants i bastant ben aconseguit. I res, m'assombreix molt que sigui en castellà, perquè em va ser igual que jo miro els llibres i dic, ai, això no està en castellà, no m'ho has arribat allà. Sí que ha arribat, soc jo que estic super desconnecta i no m'entero de la missa a la meitat. Però bueno, si al final traduir al català, doncs també estaria guai. A més, també vos dic que m'agrada molt aquesta part més de la traducció i de més, i el valor que se li dona, sobretot avui en dia, que amb el tema de la IA s'està desprestigiant moltíssim el tema de la traducció, per desgràcia, així que està guai també que tinguin llibres que li donen encara més valor a una tasca i una professió com la traducció, sobretot la traducció literària, la traducció més creativa. I res, no sé si vosaltres coneixeu el llibre, jo com us dic, no. Si l'heu llegit, si el coneixeu, deixeu-me en comentaris què vos ha paregut, i si no us l'he llegit, si us crida l'atenció esta mena de llibres. Ja sabeu que si us ha agradat el vídeo, doneu-li m'agrada, subscriviu-vos al canal, vos deixe les xarxes socials per si em voleu seguir per allà, i ens veiem a la pròxima.